El figuerenc de Vitària s'estrena en el món de la literatura amb la novel·la En mates, un relat intrigant i dinàmic dedicat a la seva àvia Emma. Barreges ficció i realitat i el que intenta és despistar el lector perquè descobreixi què és real i què és ficció. És una novel·la dedicada a la meva àvia. Només com a pista dono que la novel·la comença el dia de l'enterrament de la meva àvia i a partir d'aquí doncs, hi ha un seguit de successos que intenten endinsar el lector en una trama intensa i molt dinàmica. Jo tenia molt clar que el dia que la meva àvia ens faltés volia dedicar-li alguna cosa que la deixés immortalitzada. Sempre he pensat que tots tenim una àvia que hem tingut molt a prop, però que sempre són heroïnes anònimes, sempre dic jo. En mates està ambientada a Figueres i Comarca i Dalí també forma part de la trama. Tenia clar que havia d'estar ambientada a Figueres, és la meva ciutat, i bé, tot i que hi ha algun indret de la resta de la comarca, hi apareix Cadaqués i fins i tot d'alguna altra població, Vilafant, alguna zona propera, però la majoria de la trama passa a Figueres perquè és la ciutat que més conec i perquè la meva àvia ha estat visquent a Figueres gairebé tota la vida. La presentació es farà a la Farinera Sant Lluís de Pont de Molins aquest divendres 12 de novembre. Comptarà amb les intervencions de Joan Manuel Soldevilla, Jair Domínguez, Anna Ponsí i Jordi Masquef. La primera persona amb la que vaig contactar quan vaig fer el primer esbós del llibre va ser amb en Soldevilla, va ser el meu professor de literatura i tinc un record espectacular. Va ser la persona que realment em va fer entrar dins del món de la literatura quan era un adolescent i li vaig demanar-hi consell. Em va dir que seguís endavant i per tant era una persona que volia tenir-la al meu costat. En Jair, més enllà de la persona mediàtica, és un amic i per tant em feia molta il·lusió que pogués compartir. I al mateix temps també tenim l'Anna Ponsí, que presentarà l'acte i bé, com a gran referent periodístic de Catalunya en aquest cas, penso que em fan un trident espectacular. I això, doncs, tot sobre el suport, que també m'ha donat un gran suport en Jordi Masquef, tant ell com la pròpia Diputació, i per tant, bueno, crec que aquest quartet em fan una imatge bestial per al dia de la presentació.